tots! Jo sóc Lluís IMAX. Avui veurem dedicat per l'IMAX PORT VELL Catalunya que fa 25 anys. Encontré en la tercera dimensió. És d'estudi Watch Pictures del director Benestassen. Si vol veure original, abans de la descripció estarà posat. A veure si en subtítol o no en català. I ara gaudeix els tràilers. For thousands of years, mankind has wanted to master the final frontier. Prehistòria, eh? Ostres. The third dimension. Finally, one great professor I'm a genius, Max! and his trusty aide, Max, have broken the barrier. I fa bromes. You won't believe your eyes. Join them for the maximum in heart-pounding adventure. The maximum in earth-shaking excitement. Quina por, eh? The maximum in eye-popping thrills. Jo recordava dels anys 99, És una època genial. Nwave Pictures proudly presents Encounter in the Third Dimension. This is not your parents' 3D. This is maximum 3D. Encounter in the Third Dimension. Coming soon. Uau! Ha sigut genial aquest document, però una mica d'adults. És molt exagerat. En fi, l'actor Stuart Parkin era guai. Fa actor i veu. Igual com Charles Martinet feia mateix diverses veus. M'ha encantat moltíssim i és el meu preferit. Espero que vosaltres també, Per no oblidar-lo. En fi, ha sigut genial. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i el proper farem tràiler d'aniversari molt interessant. O sigui, que ho passi molt bé per IMAX. Adeu!